dia comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics, amb representació municipal, l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Ara és el torn del portaveu de Vox, el Jordi Rangel, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Jordi. Buenos días. Jordi, anem a comentar aquest ple de juny, que va començar amb un minut de silenci per les víctimes de violència de gènere, amb els regidors i regidores del consistori, en companyia del Consell de Dones, on es denunciaven les tres últimes víctimes assassinades a Catalunya. A més, dilluns també es va fer un altre minut de silenci, ja que l'Ajuntament es va adherir a la convocatòria de la Federació de Municipis de Catalunya per fer aquest, com deia, minut de silenci, ja que feia poc més en 24 hores s'havia provocat l'assassinat de quatre dones i dues persones menors d'edat. No sé si vols fer algun comentari sobre aquesta violència masclista i violència vicària també que hem patit recentment. Sí. Bueno, a ver, la violencia machista todos sabemos que existe, pero claro, es que las políticas que usan para erradicarla no funcionan y se está demostrando mes tras mes. Uh-huh. Anem a parlar de l'ordre del dia del ple, Jordi. La sessió va incloure diverses mocions locals, també concessió de subvencions, però no obstant podem dir que el pes del ple va recaure en l'aprovació del pla d'actuació de mandat, el PAM, i el Pla d'Inversions Municipal, el PIM, de la legislatura 2023-2027. Com dèiem, aquest pla d'actuació del mandat 23-27 va ser aprovat al ple de juny amb els vots de l'equip de govern i l'abstenció de la resta de grups, també l'abstenció de Vox. Recordem que aquest PAM és un instrument de planificació estratègica que té com a finalitat establir les principals línies d'actuacions per implementar-les durant el període que duri la legislatura. Per què Vox, en aquest cas, es va abstenir i quina és la vostra opinió d'aquest PAM? A ver, nos estuvimos porque el PAM en sí es muy general, es muy... No sabíamos realmente lo que quieren hacer. Entonces, si hubiera sido un poco más específico, pues nos podríamos haber decantado por un lado o por otro. De hecho, yo no soy mucho de abstenciones, o sí o no. Pero claro, es que no estaba nada claro y preferimos abstenernos. Pero sí que es de ella, ¿no? Una serie de actuaciones que es farían. O sea, sí, necesitaba un mes de detall. 18 y tampoco te detallaban qué iban a hacer exactamente. Porque es parlava de 224 actuaciones, ¿no? Claro. Pero no las coneixeu, vols dir que no las coneixeu vosaltres. Claro, al no saber exactamente qué es lo que van a hacer, pues tampoco podemos darle el voto a favor. I en aquest cas vau decidir abstenir-vos, no? El mateix amb el pla d'inversions, no? Perquè el pla d'inversions és el que concreta i desenvolupa el PAM, també us vau abstenir, no? Exactamente lo mismo, es que no, era poco específico. Molt bé, la sessió plenària també va comptar amb diferents mocions d'àmbit local. Es va celebrar tot just un dia abans del Dia Internacional de l'Orgull, LGTBI. Les entitats LGTBI de Sant Feliu que defensen els drets d'aquest col·lectiu van presentar una moció d'adhesió al manifest per l'orgull del 2024. També es demanaven unes jornades de sensibilització a la comunitat educativa per recordar que la diversitat ens enriqueix com a societat. I Vox va ser l'únic partit que va votar en contra d'aquesta moció, com dèiem, presentada a motiu del Dia Internacional de l'Orgull LGTBI. Per què Vox va votar en contra? A ver, no es que tengamos nada en contra de ellos, al contrario. Simplemente que estamos en contra de los chiringuitos y los montajes que hacen, porque... Pero cuando hablas de chiringuitos y montajes, ¿a qué refleges? ¿Al celebrar el Día del Orgull, por ejemplo? No, a las organizaciones que hay alrededor, que son las que reciben las ayudas, que nunca le llegan realmente a las personas que las necesitan. Nuestro voto en contra siempre va a ser, y va a ser por ese motivo. Sí, es un voto en contra de las entidades... Sí. En aquest cas, les entitats que presentaven aquesta moció eren Violeta, Tiresias, i Transbaix Power Roses, perquè creieu que hi ha alguna cosa fosca darrere a nivell econòmic o alguna cosa així? Conociendo al presidente Violeta, seguro. Uh-huh. Anem a una altra... N'hi havia tres mocions més presentades per les juntes de portaveus. Aquesta sí que es va votar a favor, perquè tothom va votar a favor. La primera era d'adhesió al manifest elaborat pel Consell de la Gent Gran de Catalunya a motiu del Dia Mundial de la Presa de Consciència sobre l'abús i el maltractament a les persones grans. La regidora Margarita Llonguera, regidora de Gent Gran, va donar algunes dades una mica esgarrifadores sobre el maltractament que reben, sobretot les dones grans. Vosaltres vau votar a favor, no?, de fer aquest manifest. Sí, és un tipus de violència que se habla poco últimamente más,
pero que está muy extendida y realmente es en el ámbito familiar la mayoría de las veces. Y son gente que lo ha dado todo y ahora están indefensos y hay que defenderlos. Uh-huh. I una manera, potser, no?, donar visibilitat, no?, sí, amb aquest tipus de manifest. La segona d'aquestes mocions, com dèiem, portada per la Junta de Portaveus, va ser l'adhesió a la declaració institucional de la Federació de Municipis de Catalunya a motiu del Dia Internacional del Medi Ambient. Aquí també vosaltres vau votar, com la resta de grups, a favor. Sí, a ver, todos sabemos que hay un problema con el medio ambiente y hay que ponerle solución. No, digamos, hasta el... No creemos que sea tanto como hacen ver PSC y Comuns, pero sí hay un problema y hay que intentar de evitarlo. Uh-huh. I la tercera moció era una que parlava de, bueno, moció d'oposició al tancament i reducció d'horaris de determinats serveis dels centres d'atenció primària, que és un tema que preocupa moltíssim a la gent. Vosaltres també vau votar a favor d'aquesta moció, no? Lògico. Amb això, perquè és, lògico. Què opines de que s'hagin tancat i reduït horaris, sobretot per la nit, per exemple, que es tanquen d'aquests serveis d'atenció primària aquí a Sant Feliu, que ens envien a un altre lloc i hi ha moltes persones potser que no tenen mitjans per desplaçar-se o amb, sí, mobilitat reduïda, que ho tenen força complicat. No? Claro, es que lo que no que tothom es pot posar malalt també a les 4, sí, de la matinada. Vull dir, quan poses malalt no mires l'hora, no? No, no. Y es un problema y ya lo tuvimos hace tiempo. Parecía que se había solucionado un poco, vuelve a ser. La Generalitat en este caso se tiene que poner las pilas y trabajar sobre eso. No podemos tener recortes en sanidad. No podemos estar sin urgencias. No podemos que tengas que ir a San Juan de Espí o a Cornellá a una farmacia de guardia. Nosotros desde el primer día siempre reclamamos la farmacia de guardia en San Feliu. Desde que aparecimos. Es algo que el CUAP, algo bueno que trae es que vamos a tener farmacia de guardia, sí o sí. Molt bé. Una altra moció, en aquest cas, la va presentar el partit del Partit Popular, el grup municipal del Partit Popular, que sol·licitava la instal·lació de desfibriladors als centres cívics de Sant Feliu. Continuem parlant de serveis d'atenció mèdica i aquesta moció del Partit Popular també va rebre el suport de tots els grups. Vosaltres, Vox, també vau votar a favor d'aquesta moció del PP per instal·lar aquests desfibriladors als centres cívics, no?, de la ciutat. Sí, además fue una sorpresa porque yo creía que estaban en todos. Uh-huh. Y mira, al proponerlo a Elizabeth, uh-huh, se dieron cuenta que, por ejemplo, en Tovallolas no había. Y es un sitio donde se reúne gente muy mayor que es muy importante que esté. Es que un desfibrilador puede salvar una vida, en unos segundos. Sí, sí. ¿No? Uh-huh. O sea, aquí va tener claro que era necesario, ¿no? Una altra moció, en aquest cas, la va presentar els grups de Sant Feliu en Comú Podem i el Partit dels Socialistes. Era una moció d'àmbit general de rebuig a les denominades lleis de la Concòrdia i per demanar al govern d'Espanya continuar aplicant i garantint la llei 20/2022 de memòria democràtica. Aquesta moció va tenir el vot contrari del Partit Popular i també de Vox. Per què va votar en contra d'aquesta moció? És que la llei de memòria democràtica està hecha per su perfil, como a ellos les gusta, y hace distinciones. Una guerra es una guerra. Ni los buenos son tan buenos, ni los malos son tan malos. Había asesinos en los dos bandos. Como les dije a ellos en su momento en el Pleno, hace falta hablar de Largo Caballero, de Alece Prieto, o Lluís Companys, que tenemos una plaza aquí al lado. Uh-huh. Unos lo glorifican y otros los condenan. No. Lo que hay que hacer es, el pasado no lo puedes olvidar porque está ahí, pero no intentas modificarlo para tu rédito político, que es lo que ellos buscan. Una ley de concordia, todos mataron, al final de la guerra uno ganó, otro perdió, pero déjalo ahí e intenta de que la gente viva con eso, como es historia, no volvamos a repetirlo. Uh-huh. A l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta es va portar a aprovació la 6a modificació de crèdit. Vosaltres vau votar a favor d'aquesta modificació. Uh-huh. També hi ha una altra, a la mateixa àrea, es va portar a aprovació la derogació de l'ordenança sobre la prestació de serveis educatius de 0 a 3 anys i musicals
amb l'aprovació dels preus públics. Vosaltres vau votar a favor, sí, no? És senzillament un canvi de nombre. Exactament. Uh-huh. I també es va aprovar la reformulació de concessions de subvencions, uh-huh, de concurs a diverses entitats de l'àmbit de participació ciutadana. Aquí no vau tenir cap problema. No, a veure, les entitats sempre són bones. Bueno, les de LGTBI no tant, has dit abans, eh? Sí, sí, pero bueno, porque ellos buscan otro, no buscan el bien para el pueblo, buscan más bien propio, y hay que mirar para todos. Continuem. El president de l'àrea de presidència i regió d'Hisenda Personal i Serveis Generals, Javier Molina, també va presentar al ple de juny de forma conjunta 6 reconeixements extrajudicials de crèdit de les operacions comptables de les diferents àrees de govern. I vosaltres, bueno, vau tenir les abstencions del Partit Popular i d'Esquerra Republicana, però vosaltres, com Vox, ho vau votar a favor d'aquests reconeixements extrajudicials de crèdit. Sí, a ver si acabamos de una vez con los recs, pero, a ver, son necesarios y hay que aprobarlo porque la gente que ha hecho un trabajo lo quiere cobrar. Però el vostre objectiu, que és que la vostra demanda és que cada vegada hi hagi... Hasta, en teoria, zero. Zero. És complicat, que n'hi hagi, sí. Per al que ens expliquen, és complicat que n'hi hagi cero, sí. Perquè sempre poden sorgir, no? Sí, però no... Bueno, vamos bajando, porque empezamos con 20 o 30, ya van bajando, pero lo suyo sería... Bueno, es como en el tema de seguridad. Seguridad, delitos, el objetivo cero, pero sabes que no lo vas a complir. O la neteja absoluta tampoc existeix, perquè no passa nada darrere de... No, no, por eso. O l'incivisme, no? Sempre hi haurà gent... El objetivo siempre te tienes que poner... A màxims i després ja anirem. Sí. I ja per acabar, Jordi, en l'àrea de territori, transició ecològica i planejament es van tractar uns punts que feien referència a la revisió de preus del contracte de gestió del servei públic de neteja viària i recollida i trasllat de residus sòlids urbans. I vosaltres no vau donar suport amb això. Creo que me abstuve, si no recuerdo mal. O abstención, pot ser, sí. Però sobre això de revisar els preus del contracte de gestió, perquè no ho veieu clar, el tema dels preus... Estuve revisando el contrato, pero no lo acabé de ver claro del todo y prefería abstenerme. Uh-huh, molt bé. I també es va portar a aprovació la modificació del pla d'emergència en situacions de sequera, no? Bueno, afortunadament sembla que estem millorant, sí. Ja estem només, entre cometes, en fase d'alerta. Vosaltres també vau votar a favor d'aquest pla. I també es va adjudicar el contracte del servei de neteja d'edificis i dependències municipals, que es va adjudicar a una empresa mitjançant un procés d'un procediment obert amb tramitació ordinària. Vosaltres també vau votar a favor. Perquè tinc, sí, aquí que tothom va votar a favor. O sigui, sí, sí. Algun, sí, comentari més del ple que vulguis fer? No. Fue un pleno largo, con el PIN y el PAM, sí. Pero claro, es que había muchas dudas en ese tema. I ara que portem 6 mesos d'aquest 2024, ja has portat 6 mesos, 6 plens, eh? Sí. Com veus l'evolució d'aquest, de l'actual mandat? Poco a poco van mejorando, pero mejor que el gobierno anterior, sí que lo veo. Pero tiene unos puntos que tendrían que mejorar. ¿Quines mancances li falten, per exemple, segons Vox? Falta d'informació, sempre. D'informació cap a vosaltres, cap als grups? Hacia la oposició, sempre. O cap a la ciutadania. Bueno, que és el mateix, eh? És el mismo. És lo mismo, porque si no la tienen con nosotros, no la van a tener con los ciudadanos. Y falta un poco de información y con tiempo. Muchas veces llega muy justo. Quan arribeu al ple, no, us trobeu que us, sí, falta... Bueno, en el cas del PAN, tu ho has comentat, no?, que us vau abstenir perquè us faltava més informació. Sí, sí. Siempre te dan la información, pero te la dan con pinzas, te dan muy poquito. A ver, queremos saberlo todo. Si te voy a dar la confianza y el voto a favor, quiero saber lo que estoy votando. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Jordi Rangel, portaveu del grup municipal de Vox a l'Ajuntament de Sant Feliu, per comentar amb nosaltres la sessió plenària del mes de juny i fins la propera. Hasta el mes que viene. Gràcies, bon dia. Gràcies.